Televisió El Vendrell emetrà des d'aquest divendres a les 2 del migdia a través del canal de la televisió digital terrestre que des de fa un parell d'anys emetia el 3 de 8 Televisió. Així, el canal de TDT del setmanari penedesenc el 3 de 8 deixarà d'oferir notícies pròpies. A partir d'aquest divendres, doncs, Televisió El Vendrell recuperarà amb el lloguer del canal del 3 de 8 Televisió un espai propi d'emissions. La televisió vendrellenca havia compartit els darrers mesos les seves emissions amb l'antiga Televisió Vilafranca a través del Consorci Públic Penedès Televisió. Una relació que al final s'ha trencat, però sense que hagi estat per problemes de tresoreria o manca de pagament per part de l'Ajuntament del Vendrell, segons algunes informacions en aquest sentit i que han estat desmentides pel consistori vendrellenc. Amb el lloguer del canal del 3 de 8 Televisió per part de la televisió del Vendrell, aquesta emissora de la capital del Baix Penedès recupera un àmbit propi d'emissions pel seu públic d'influència. L'adjudicació de les emissions de Televisió El Vendrell a través del canal del 3 de 8 Televisió s'ha fet mitjançant un concurs públic validat pel Consell Audiovisual de Catalunya.